Havíem acordat de treballar el tema dels dies de la setmana, de tots els cicles, hem preparat alguna actuació sobre els dies de la setmana. I ho presentarem en diferents llengües. Tenim uns voluntaris, la Júlia, el David, la Seri, la Rosa, el Fabián, la Sogna i el Buba, que a casa seva tenien altres llengües, perquè els seus pares vivien en altres països, teníem un mapa del món. I com són els dies de la setmana en portuguès? Segunda-feina. Això seria el dilluns. Vaig marcant els dits, primer dia, dilluns. El dimarts? Tercera-feina. Com són els dies de la setmana en ucraïnès? Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątnica, sobota, niedziela. Com són els dies de la setmana en marroquí? Sense córrer. Ni, leve, mis, xina, lhe. Bastant diferent. Vos diran quin dia preparen la romanina? I ara es diran els dies un cadascú. Perquè hi ha molt de fora. Març, juny, sábado, Molt bé. Saps quin dia parlen a Mauritània? Wolof, Wolof. En francès, en italià, Wolof. Els dies quins són? Altine, Talata, Alarba, Alhamis, Ayuba, Saber i Viver. Parlen a Gàmbia. Sarahune. Salahude. Us ho creiem una altra llengua. I els dies quins són? Tenenes, Talata, Araba, Alhamsa, Yuma, Sibiri i Ahame. Bastant diferent. Molt bé. Molt bé. Okay, very good.